efectivament arribant. Vull començar des d'aquí enviant els meus condols a totes les famílies que han perdut els seus familiars, els seus éssers estimats a l'accident de Madur. Enviar-los el nostre escalf des d'aquí i fer novament una crida a la importància que té la defensa i la millora dels nostres serveis públics, els nostres ferrocarrils, i esperem que s'aclari molt aviat el que ha passat en aquest tràgic accident. També volia enviar-li una abraçada molt forta a l'Ada Colau, la nostra alcaldessa, que avui havia de ser aquí amb nosaltres, però ha tingut un contratemps mèdic i des d'aquí volem enviar-li també una abraçada molt forta. Era important que ella fos aquí perquè l'objectiu principal, diguem-ne, aquest acte té diversos objectius, però un dels objectius més importants és precisament expressar el nostre compromís, el meu compromís personal d'aquesta candidatura a l'alcaldia que m'agradaria encapçalar, perquè Barcelona sigui la ciutat feminista que va ser durant els 8 anys que vam governar aquesta ciutat, que ha de ser avui més que mai i que malauradament no ha rebut durant el govern Collboni l'empenta que necessitava. Ho faig amb la convicció que en aquest moment en què el Donald Trump i les seves titelles estan imposant al món sencer una idea de masculinitat agressiva, repressiva, contra les dones, contra els col·lectius LGTBI, el feminisme ha de ser una peça absolutament central de la revolució democràtica que necessitem per fer front a aquesta onada reaccionària que s'està imposant o que vol imposar-se al món. I, per tant, el que volia expressar avui és el meu compromís, efectivament, amb l'aprofundiment i l'actualització de moltes de les polítiques que van fer de Barcelona una referència a Europa i al món sencer en matèries de polítiques feministes i que, com deia, avui necessitem més que mai. I això comporta tenir equips per tirar-ho endavant i això comporta també plantejar noves formes de fer que siguin percebudes per la ciutadania, que la ciutadania se senti part d'un projecte que neix i que vol ser un projecte construït des de baix, un projecte construït des de la base, un projecte que pugui efectivament interpel·lar a les dones de classe treballadora, a les dones dels barris populars, a les dones migrants, a les dones del món de la cultura, a les dones del món de la ciència, del cooperativisme, de la petita i mitjana empresa, per deixar molt clar que Barcelona no farà ni un sol pas enrere davant d'aquesta onada reaccionària. I per això volia aprofitar aquest acte, que tindrà una primera vessant més cap a la premsa, però que després implicarà una conversa que vull que tinguem entre nosaltres. Volia presentar a tres persones que vull, de manera molt especial, que m'acompanyin en aquesta candidatura i que, per tant, formin part de l'equip amb el que intentarem construir o amb el que ens comprometem a construir aquesta Barcelona justa i aquesta Barcelona també feminista. Són tres dones feministes, precisament, i la principal de totes, perquè era la notícia d'avui, és per anunciar-vos que la número 2 que m'acompanyarà en aquest tàndem és la Carolina Recio. És una persona molt especial per mi i amb la que vull llançar un missatge clar als barris populars de la ciutat. Ella és una dona amb una experiència molt llarga de treball a peu de carrer
a nous barris, a la prosperitat, una dona que ha treballat a més amb polítiques feministes o polítiques que tenen un impacte molt especial en la vida de les dones, que està molt arrelada al moviment veïnal, que ha tingut un paper central en l'impuls del dentista municipal, per exemple, amb totes les polítiques de cura generades al voltant de Vila Veïna, també de la targeta cuidadora, és a dir, un seguit de polítiques que són polítiques que tenen un clar impacte en la vida dels veïns i veïnes de la ciutat, però molt especialment de les veïnes d'aquesta ciutat, i el fet d'escollir-la com el número 2 d'aquesta candidatura vull que sigui un missatge als barris populars d'aquesta ciutat, a la gent que més oblidada s'ha sentit, la gent que es necessitava fa 10 anys i necessita encara més que mai, la gent treballadora, la gent comuna, la gent que viu efectivament de la seva feina i que sent que aquesta Barcelona on els preus del lloguer pugen, on pugen els preus dels aliments, on hi ha un grapat d'especuladors que només la conceben com un negoci, vols fer-les fora. I el fet que la Carol sigui la número 2 d'aquesta llista vol llançar aquest missatge. Mai més una Barcelona sense la nostra gent treballadora, sense les dones treballadores, nascudes a Barcelona i vingudes d'arreu. Aquesta és la casa de tothom. Com que el que volia en realitat, a banda de deixar clar quina serà la prioritat d'aquesta candidatura, és presentar un equip, també voldria esmentar avui aquí a dues altres dones que també vull que m'acompanyin a la llista i que formin part d'aquest equip, que són, d'una banda, l'Alícia Puig, que està per aquí, l'acabo d'anomenar i està... L'Alícia Puig, que és economista, és una dona que ve de la militància en el dret a l'habitatge, una activista pel dret a l'habitatge, que coneix molt bé les polítiques urbanistes que s'han fet en aquesta ciutat i les que s'han de fer, i a més que és una dona jove que representa una nova generació que també està demanant pas i per tant volia que ens acompanyés. I l'altra persona, que no ha arribat encara, és la Jess González, que també... i molt estimada a la nostra ciutat, que també té una experiència diguem-ne molt àmplia de participació als barris i que és una gran referent en matèria de polítiques feministes, de polítiques LGTBI i sobretot que representa també, igual que jo mateix, aquesta Barcelona diversa, construïda amb gent de tot arreu i que també vol llançar, com deia, un missatge deia avui a les dones en general, però sobretot a les dones d'origen popular, a les dones d'origen migrant, que sàpiguen que Barcelona estaran segures, que la Barcelona que construirem no és una Barcelona on les titelles de tram puguin enviar-nos els matons parapolicials d'AIS, sinó que Barcelona serà, com sempre ha sigut i ha volgut ser, una ciutat inclusiva, una ciutat que protegeixi la seva gent i que no permeti que cap matón d'aquests els vulgui criminalitzar, quan els autèntics adversaris de la ciutadania són els que especulen, són els que concentren riquesa i, per tant, impedeixen que la nostra gent pugui gaudir del dret a l'habitatge, del dret a un treball digne, del dret a la sanitat i tants altres drets que nosaltres no permetrem que es converteixin en privilegis. Finalment, també volia dir que aquest acte, que tenia la importància de presentar la número 2 de la llista, també volia ser un acte que deixi clar que el projecte, com deia abans, que volem construir per Barcelona, ha de ser un projecte que s'ha de construir amb el veïnat. Això és el que hem fet des d'un començament amb Barcelona en Comú i ho tornarem a fer avui. El nostre mètode de treball és el mètode de caminar preguntant, d'intentar guanyar preguntant, parlant amb la gent. I jo crec que això, en el cas del moviment feminista,
és més important que mai, perquè davant d'aquest nou fenomen de la irrupció d'aquestes forces reaccionàries a tot arreu, necessitem escoltar sobretot a les companyes que estan pensant i que s'estan jugant el cos a l'hora de respondre a aquesta onada reaccionària. I per tant, jo em comprometo, com deia abans, a que Barcelona continuï sent, com va ser durant els governs d'Ada Colau, una avantguarda en matèria de feminisme, i per això avui, en aquest acte, també volíem, o hem convidat a companyes i companyes, algunes estan aquí i algunes ens estan acompanyant també, per discutir plegats quines haurien de ser les polítiques feministes que en part ja estem impulsant però que hem de reforçar des de Barcelona en Comú. Nosaltres ja estem posant en marxa polítiques que tenen un clar impacte en la vida de les dones, quan pensem en prorrogar els contractes de lloguer perquè no es produeixin pujades abusives i moltes famílies no siguin desnonades, sabem que això té un impacte encara més fort, moltes vegades en dones que estan soles o dones que estan en situació de precarietat. Quan nosaltres proposem, com acaba de fer la nostra companya Gemma Tarafa, quan proposem un supermercat públic que el que faci és topar el preu de béns bàsics, com poden ser l'oli, com pot ser la carn, com pot ser el cafè, el que estem pensant és en les famílies, moltes vegades amb dones al capdavant, que puguin arribar a final de mes i que no sentin la inseguretat que suposa que elles i que els seus no puguin tenir accés a aquests béns bàsics. Doncs d'aquesta mateixa manera que plantegem això, el que jo volia avui és convertir aquest acte en un acte en el que llancem una notícia, però també tindrem després d'això un debat important amb referents de l'espai, amb persones amb competència tècnica, amb persones amb experiència pràctica, sobre quins són els principals reptes que nosaltres hem d'entomar, per exemple, a l'hora de pensar la qüestió de les dones i la qüestió de la seguretat, la qüestió de les dones i el dret a l'habitatge, la qüestió de les dones d'origen migrant, la qüestió de la diversitat dins la nostra ciutat i tants altres temes. I des d'aquest punt de vista, una altra persona que ens acompanyarà avui, que per mi també era molt important agrair-li, és la María Eugenia Rodríguez Palop, ex-eurodiputada, companya de moltíssimes altres iniciatives, una de les referents més importants del moviment feminista a escala estatal, que va publicar un llibre fa poc menys d'un any que es deia Converses urgents, que és un diàleg que ella manté amb les principals referents del pensament feminista d'àmbit internacional. I això és el mètode que reproduirem avui aquí. Avui després tindrem una conversa per intercanviar experiències, per intercanviar mirades de la gent que està vivint als barris, que està experimentant aquests canvis, i que això també ens serveixi per construir, com dic, un programa de transformació de la ciutat, que sigui un programa que afegeixi a les iniciatives que s'estem posant en marxa d'altres iniciatives construïdes de manera participativa. Això és tot el que jo us volia plantejar, després farem preguntes, però abans de fer-ho volia donar-li la paraula a la meva companya Carlos Reis. En primer lloc, bona tarda. Sumar-me primer als condols que ja feia el Gerardo en la seva primera intervenció i deixeu-me enviar una abraçada forta, plena de calibalada, perquè es recuperi aviat. Gràcies per haver vingut avui aquí en un dimarts plujós, i ja n'acumulem uns quants dies plujosos, però avui és un dia per mi important i emocionant, i a més és important també fer-ho en un lloc com aquest, aquí a l'Ateneu del Clot, en un barri popular de la ciutat de Barcelona. És un honor per mi ser aquí avui per dir-vos que he decidit ser la companya del tàndem d'aquest projecte col·lectiu il·lusionant i fer-ho de la mà del Gerardo Pisarello, que ho ha fet també amb valentia encapçalant aquesta proposta de futur per aquests moments de canvi polític que tant necessita Barcelona. Així que per mi és un honor, és un orgull acompanyar-lo i posar-me al servei del projecte polític de Barcelona en Comú. Que Barcelona
necessita obrir un nou cicle polític de canvi, perquè crec que aquest és el millor moment i la millor manera de fer-ho. I això us haig de dir que ho faig amb orgull, amb l'orgull d'assumir la responsabilitat d'aspirar a ser la veu dels veïns i veïnes dels barris de la ciutat, dels barris populars de Barcelona i portar-los al centre del debat polític municipal. Perquè sé d'on vinc, perquè sé a qui represento i tinc molt clar que necessitem un ajuntament que no es plegui als interessos dels poderosos, sinó que es posi al servei dels veïns i veïnes de tota la ciutat. Jo vinc del meu barri, de la Prosperitat. A veure si no m'emociono. I això us vull dir, i creieu-me que us vull dir, que la Prosperitat, Nou Barris, no és només un lloc en el mapa. És una manera d'entendre la ciutat. És saber què vol dir lluitar pels serveis públics dignes. És saber com costa defensar drets a aquells a qui més els hi costa defensar drets. És saber que molt sovint alguns obliden que els barris on viu la majoria treballadora de la ciutat. Jo no vull parlar de barris populars només perquè són un element de campanya electoral. Vull que siguin al centre de les decisions i de la política municipal. I us ho dic molt clar. Avui som aquí, soc aquí, però som aquí moltes, per tornar a guanyar Barcelona. La seva primera intervenció, si ho fem juntes, si sumem generositat, si escoltem més i millor, si anem més enllà del que ja hem fet, ho podrem fer. Partint de tot el que hem après, però també sense nostàlgia, amb la voluntat clara d'obrir un nou temps per totes les veïnes i els veïns dels barris d'aquesta ciutat. Barcelona avui torna a estar amenaçada per l'especulació, per un model que expulsa veïnes, que precaritza la vida i que converteix la ciutat en un producte. Jo, honestament, però amb fermesa i amb valentia, vull ajudar a recuperar Barcelona, per a la seva gent, perquè sigui una ciutat on viure, on treballar, on cuidar, on envellir dignament i amb orgull. I si tot això ho podem aconseguir des de l'Ajuntament, ho podrem aconseguir des de l'Ajuntament, per molts i moltes que diguin que no es pot fer res. Nosaltres hem demostrat que es pot governar per la gent i, per tant, en aquests nous temps polítics tornarem a demostrar que Barcelona i Barcelona en Comú estarà al servei de les persones dels barris populars. Ens presentem perquè aquesta lluita va d'això, dels problemes que patim i què podem fer per solucionar-los, que patim moltes de les que vivim en aquesta ciutat. I, per tant, que trobarem solucions perquè governarem i ho podrem tornar a fer. Per tant, per totes les custòdies Moreno de la ciutat, que avui precisament presenta un llibre sobre la seva vida a la Biblioteca del Carmel, per totes les Marujas Ruiz o els Andrés Naya dels barris de la ciutat, per totes les dones i els homes que han vingut abans que nosaltres, per tota una generació que va lluitar perquè aquesta ciutat fos més justa. Tenim una responsabilitat molt clara. No resignar-nos, no normalitzar la desigualtat, no acceptar que Barcelona sigui només la ciutat d'uns pocs. Per això també voldré col·laborar estretament amb sindicats de classe, defensar sense renúncies a les famílies de classe treballadora dels nostres barris i deixar clar que aquesta ciutat no és un negoci. Per això soc aquí, per això som totes avui aquí, perquè volem una Barcelona que cuidi, una Barcelona que escolti, una Barcelona que no deixi ningú enrere. I perquè us haig de dir que formar part d'un espai polític que va ser capaç de portar la primera dona de classe treballadora a l'alcaldia vol dir que el que avui estem fent és una responsabilitat de futur. N'estic convençuda que el Gerardo, la Carol i totes les persones que ens acompanyaran en aquest projecte
sabrem estar a l'alçada del nostre projecte polític, però sobretot sabrem representar la veu de les veïnes i veïns dels barris populars de la ciutat de Barcelona. Moltíssimes gràcies. Bueno, farem 3 o 4 preguntes, no? Sí. Farem una pregunta per company. Tenim el micro aquí, us el passat. Sí, endavant, endavant. Hola, bon dia, bona tarda. Martí Puig, agència EFE. 3 preguntes. Primer, no m'ha quedat clar si la Jess González i l'Alicia Puig seran la 3 i 4 o està per decidir. Segon, com que 2 dels 3 noms que has pronunciat avui o que heu anunciat són regidores, no sé si això, no teniu por que això reforci la idea de que és la candidatura oficialista i doni més espai a la candidatura que en principi ha de liderar Enrique Martínez, que diu que vol aportar aire fresc al partit. I la tercera, i vinculada amb això, és si doneu per fet que hi haurà almenys una segona candidatura i que no hi ha opcions d'ajuntar-los amb un poc. Gràcies. Bueno, a veure, fonamentalment, sobre la primera qüestió, avui hem volgut anunciar el tàndem i el nom de 2 persones amb les que jo vull comptar. Crec que això és el que és central del missatge. Això és el que m'interessava plantejar avui, però evidentment queda molt camí per recórrer, però sí que em semblava important que quedi clar el missatge sobre el qual la Carol Reis ha insistit bastant. Primer, el missatge als barris populars de la ciutat. Segon, un missatge per la gent jove d'aquesta ciutat, per les dones joves. Tercer, un missatge per la Barcelona diversa que som i que volem continuar sent. A partir d'aquí, que les persones que estiguem aquí siguem persones que tenim un cert consens dins del nostre espai, per nosaltres és motiu d'orgull. És motiu d'orgull que hi hagi gent com l'Ada Colau, com la nostra portaveu municipal i coordinadora nacional, com la Gemma Tarafa, com l'Ernest Urtasun, que ens acompanya. Això és un enorme orgull. I sobretot és un gran orgull, com podeu veure per la gent que hi ha aquí, que aquesta sigui una candidatura de base, que sigui una candidatura de les bases, que sigui una candidatura construïda des de baix, amb una idea central en política, que és que en la política democràtica no hi ha cap canvi que es pugui produir a les institucions si això no compta amb la mobilització i amb la implicació constant de la ciutadania. Si això és oficialisme, nosaltres estem molt orgullosos de representar l'oficialisme d'una candidatura de base que no és una candidatura de l'establishment, és la candidatura d'una força política que va patir 11 querelles per enfrontar-se als grans poders econòmics d'aquesta ciutat. Per tant, nosaltres en cap moment hem deixat ni deixarem de ser els activistes que vam començar a fer política precisament per això, perquè consideràvem que la política només té sentit com una eina al servei de la ciutadania i de l'organització de la ciutadania. Érem així el 2015, molta de la gent que ens acompanya aquí era així abans del 2015 i ho continuarem fent quan guanyem l'alcaldia de Barcelona. Pregunta, ja ho hem dit, en la candidatura alternativa, en la candidatura de Bo-Pop, hi ha molta gent amiga nostra, gent a la que ens estimem, gent que forma part també d'aquest espai, gent que ha fet coses amb nosaltres i evidentment el que volem és que aquestes primàries que estan produint serveixin per enfortir l'espai polític, serveixin per que la gent s'acosti a la política en un moment en què hi ha molta antipolítica que beneficia en realitat els que no es presenten a eleccions però després volen manar des del Consell d'Administració de les seves empreses. Per nosaltres és molt important que aquestes primàries serveixin per reforçar la participació ciutadana. I ja dic, en la candidatura que està encapçalant en aquest moment Bo-Pop hi ha molta gent d'aquest espai a la que nosaltres respectem, a la que ens estimem i amb la que treballarem plegats i plegades un cop que acabi aquest procés.
Sí, bona tarda, Sara González, del Periódico de Catalunya. Evidentment aquest és un procés que té molt a veure amb el projecte de ciutat, però també no deixa de ser un procés intern i és la primera vegada que hi ha dues persones que volen ser alcaldables. Jo, en la línia del que preguntava el company, voldria saber amb claredat si el vostre escenari ideal seria anar a una confluència de candidatures abans de fer triar els vostres afiliats entre una candidatura o l'altra, entre un tàndem o l'altre tàndem. Gràcies. A veure, nosaltres en el moment en què efectivament es va produir l'anunci per part del nostre amic, Bob Pop, que volien ser una candidatura, ens vam reunir, vam tenir una trobada. Som gent que ens coneixem des de fa molts anys, no és una cosa que sigui, diguem-ne, una sorpresa, que ens havia acompanyat en moltes contestes electorals. Avui l'he escoltat repetir que Barcelona en Comú, que els comuns són el seu espai, que és l'espai del que els hi sent proper, però ell volia tenir aquesta experiència o prendre aquesta iniciativa d'encapçalar una candidatura a l'alcaldia. A nosaltres ens sembla que això és absolutament legítim. Sempre estem disposats, com deia, a incorporar moltes de les coses que ell representa i per tant jo estic segur, ja li dic, que sigui quin sigui el resultat final, serà un resultat que enfortirà l'organització, que enfortirà la política transformadora de la ciutat i que facilitarà que Barcelona tingui el que és més important per nosaltres ara, un espai polític que pugui reforçar les esquerres i que pugui guanyar el Jaume Collboni, que és un alcalde que no ha tingut la valentia que nosaltres esperàvem per tirar endavant les transformacions que creiem que calguin. Per tant, ara jo crec que totes les candidatures dels comuns estem centrades en això, no tant en les diferències entre nosaltres, sinó com fem per tornar a guanyar la ciutat amb una proposta que sigui efectivament valenta i que ens permeti recuperar el que ha passat aquests últims anys, que per nosaltres han sigut anys perduts, perquè no s'han fet els canvis que la ciutat es mereix i que estiguin a l'alçada del que la seva ciutadania vol. Però per tant, Gerardo, l'escenari de confluència abans que s'hagi de triar entre una candidatura o una altra ja el doneu per descartat. Ja estan presentades dues candidatures, no sé si ho donem per descomptat o no. El que dic és que la disposició per l'entesa, això existeix i existirà sempre. Perquè, repeteixo, no estem parlant d'una candidatura que sigui aliena al que som els comuns. Hi ha molta gent o hi ha gent que està donant suport també a l'altra candidatura, igual que aquesta, que són gent amb la que treballem plegats i plegades cada dia. Alguna cosa més? Alguna pregunta més? Sí, en la línia del que deien els companys, a Sagiro del RAC, m'agradaria preguntar-los, ella preguntava abans de les primàries, a mi m'agradaria preguntar-los després del resultat d'aquestes primàries, si els agradaria que aquestes dues candidatures d'alguna manera puguin arribar a acords per confluir i barrejar-se. Responc jo. Efectivament, estem en un procés de primàries que forma també part de la normalitat democràtica que hi poden existir en uns partits i per tant és habitual que hi puguin haver primàries en aquest sentit. Crec que les dues candidatures han expressat la voluntat de presentar-se en aquestes primàries. Estem en aquest escenari, l'escenari actual de presentació de les dues candidatures. Avui fèiem la presentació del tàndem amb el qual ens presentarem. El Gerardo situava molt bé que són dues candidatures composades per gent que forma part activa de l'espai polític i per tant veurem a futur, però segurament hi haurà espais tant contra com són tots els mateixos activistes d'un mateix espai polític. Doncs companys, si n'hi ha més preguntes, tancaríem la roda de premsa i ara invitaríem els companys a marxar, que començarem la segona part de l'acte. Perfecte, molt bé.